Les escoles de Molins de Rei s'han reunit un any més per ballar danses tradicionals a la 20a edició de Jornades de Dansa. Amb l'ajuda del professorat han après danses de diferents regions de Catalunya i les han exposat davant la resta d'alumnes. Com l'escola Virolai, que ha ballat una dansa que originàriament era un ball de bastons, però que es pot interpretar de diferents maneres. Els alumnes, a part d'interpretar les diferents danses, també han explicat l'origen i història d'aquestes. Segons Jordi Suárez, mestre de música i organitzador de l'acte, això els serveix per desconnectar de les xarxes socials i els aparells electrònics i potenciar la cultura catalana. Tenim una feina molt important i és un gran repte, perquè els nostres alumnes estan totalment influenciats pel YouTube, pels mass media, per altres canals que no potencien per res aquestes coses. Igual passa amb la llengua, igual passa amb altres coses. Llavors nosaltres, com a responsables de l'educació, tenim aquest paper tan important, no? Que seria de preservar i de defensar aquesta cultura nostra que s'està perdent. Enguany, l'escola Pare Manyanet s'ha incorporat en la jornada i ha interpretat el ball de capgrossos. A part dels balls tradicionals, els alumnes també han après a ballar sardanes. Hem coordinat amb la grupa totes les classes, han anat a les escoles, la grupa a fer uns passos bàsics de la sardana, els hi han ensenyat, han participat gent de la grupa. Els alumnes de l'escola Castellciuró han interpretat el ball de les Pedretes, que prové dels Pastorets de Mataró. Per altra banda, l'escola Alzina ha interpretat la bolangera. L'escola La Sínia ha ballat el rotlletó, una dansa típica catalana que pertany al ball rodó. I l'escola Pont de la Cadena ha interpretat una dansa tradicional catalana. En aquesta 20a edició de dansa, els alumnes s'han pogut reunir presencialment després de 3 anys a causa de la pandèmia de la Covid i han pogut tornar a gaudir de les danses tradicionals catalanes. L'agrupació folclòrica els ha ensenyat a ballar sardanes i per agrair-los la feina feta els han fet una ofrena. Finalment, tots junts han acabat ballant una de les sardanes que han après a ballar.